Avui parlarem de la configuració avançada del llibre de qualificacions de l'aula virtual i veurem principalment aquests tres punts. Primer, corregir errors típics del llibre de qualificacions, de petits dubtes que ens han anat arribant aquests darrers mesos i que aprofitem per fer-los veu aquí i que tothom sapi com poder-lo solucionar. Després també us ensenyarem com afegir una puntuació extra derivada d'un condicionant o no. Aquí veurem un exemple. I després també us ensenyarem a afegir alguns condicionants als càlculs totals de categoria. Val? Per tant, és una formació que és força avançada. No espereu trobar coses molt bàsiques del funcionament del llibre de qualificacions. Tot i així, si teniu qualsevol dubte més bàsic, doncs recordeu que teniu la nostra documentació per consultar fit pel RAN dels videotutorials, etcètera, etcètera. Però, a més, que podeu contactar amb nosaltres a través del SAU sense cap problema perquè revisem amb vosaltres el llibre de qualificacions. Val? Jo crec que els que estem aquí ja tenim alguna experiència i, per tant, segur, espero que sigui molt útil per vosaltres. Val? Com sempre, en aquestes formacions, el que faré és ensenyar-vos una foto finish de com volem que quedi el nostre llibre de qualificacions amb un supòsit pràctic que us presentaré ara i de mica ho anirem configurant en un espai que és una còpia, una rèplica. ¿Vale? Llavors, per posar-vos una miqueta en situació, us explico com s'avalua aquesta assignatura perquè pugueu entendre totes les cosetes que farem, no? Tots els condicionants i tota la configuració que farem del llibre de qualificacions. Primerament, doncs, és una aula virtual tipus on tenim material d'estudi, qüestionaris d'autoavaluació, tres activitats avaluatives i uns exàmens finals. ¿Vale? En aquest cas, hi conviuen en el mateix espai dos grups de matrícula i la primera vegada que es va fer la primera activitat, per posar-vos un supòsit, es va duplicar aquesta tasca i es va posar una tasca per al grup de matí i una altra per al grup de tarda. Però després, en veure que això es podia corregir, el professor o professora d'aquesta assignatura va decidir fer només una activitat per grup, val? On tant el grup de matí com el grup de tarda pogués fer el lliurament de la seva activitat. Després tenim els qüestionaris d'autoavaluació de cadascun dels temes. També tenim un taller, que en aquest cas no compta per a nota. I després tenim, diguéssim, com a dos itineraris per la prova final. Una és l'itinerari 1, que és per a aquelles persones que estan fent un seguiment continu de l'assignatura i no s'han despenjat i de més, i aproven aquests dos parcials en dos moments concrets. I la prova final és per a aquelles persones que o bé no s'han volgut presentar els parcials o bé han suspès un d'aquests dos. Val? Per tant, tot això ens dona una sèrie de condicionants en el nostre esquema d'avaluació, que és el següent. Les activitats d'avaluació continuada, que serien aquestes tres activitats tipus tasca, són un 60% de la qualificació total de l'assignatura i és requisit aprovar les tres amb una nota superior o igual a 5, val? Perquè faci mitjana amb l'examen. Després, per altra banda, tenim l'examen, que tant si fas l'itinerari 1 com si fas l'itinerari 2 té un pes del 40%. Per tant, en el cas dels parcials doncs seria 20 i 20 i en el cas de l'examen final seria únicament el 40. I si et presentes als parcials, has de superar els dos amb una nota igual o superior al 5 perquè faci mitja entre ells i mitja després amb les activitats de l'avaluació continuada, si s'aproven. Però, a més, si fas aquest itinerari, tens l'opció de poder obtenir un punt extra sempre i quan a la nota mitjana dels qüestionaris d'autoavaluació que tens a cada tema treguis una nota superior a 9. Val? Per tant, és com premiar, d'alguna manera, les persones que estan fent un seguiment continuat i a temps de l'assignatura. I després, per últim, tenim l'itinerari 2, que seria aquest supòsit en el que suspenem un o els dos parcials i, per tant, hem d'anar directament a fer aquest examen final o fins i tot perquè no ens hem presentat en aquests parcials. Vale? Fins aquí. Espero que s'entengui. Vale? Molt bé. Doncs dit això, ara sí, anem a veure com ens quedaria
el nostre llibre de qualificacions en aquesta aula, amb aquest supòsit. Anem a qualificacions i aquí podem veure que tenim, per una banda, les activitats, que ara el que he fet és arronsar aquesta categoria, però la torno a obrir perquè la pugueu veure. Tenim l'activitat 1, val? Que ens dona un total. Tenim les activitats, també, que ens dona el seu total. Aquí, per exemple, veieu que tenim una de les activitats està suspesa i, per tant, ens retorna a 0, no? Per aquest condicionat que hem dit que totes les activitats avaluatives han d'estar aprovades per poder fer mitja. Per tant, ho hem decidit així amb el condicionant. Després tenim els qüestionaris d'autoavaluació, que també puc desplegar per veure'ls tots. Els tres qüestionaris, el total dels qüestionaris i el punt extra que va associat a aquesta qualificació. Per tant, aquest estudiant que ha tot un 9,25, que és més del 9 als qüestionaris, té un punt extra. Aquest, que tot i haver aprovat la part dels qüestionaris d'autoavaluació, com que no ha tret una nota superior al 9 en aquesta mitja, no se li otorga aquest punt extra. Vale? I per últim tenim la part dels parcials, en què podem veure que hi ha un estudiant que ha suspès el primer però ha aprovat el segon, però de totes maneres ha d'anar a recuperar, diguéssim, no? O ha d'anar en aquesta prova final, segon itinerari, i se li manté la qualificació que ha extret en aquesta segona prova o en aquest segon itinerari. Després tenim aquell estudiant que ha fet un seguiment correcte, òptim, de l'assignatura i ha fet els dos parcials i els ha aprovat, val? I que, a més, té un punt extra a l'assignatura, per tant, se li suma aquí, veieu? Del 6,11 que tindria pels parcials, se li ha sumat un punt extra, fins al 7,11, perfecte. I, per últim, tenim aquest cas que no s'ha presentat als parcials i que directament ha anat a la prova final, val? Però, en aquest cas, tot i tenir el punt extra, com que no ho ha fet de manera continuada, no? No ho ha fet, no ha obtingut aquesta qualificació d'exàmens, de proves, a través dels parcials, no se li otorga aquesta puntuació extra. Val? Per tant, podria fer els qüestionaris d'autoavaluació per repassar, però no sortiria beneficiat d'aquest bonus. Val? I, per últim, el càlcul total de l'assignatura, que el que ens farà és que si s'han aprovat les activitats i s'ha aprovat l'examen final, es fa la mitja. Si no, no es fa la mitja, amb aquest 60-40 que us comentàvem abans. Val? Per tant, aquest tercer alumne, per exemple, no se li fa perquè ha suspès una de les activitats d'avaluació continuada. Val? Després ja decidirem com es fa la recuperació d'aquesta activitat, etcètera, etcètera. Val? Però de moment seria aquest el plantejament. Val? Continuo. Llavors, ara, de mica en mica, el que farem és configurar tot aquest supòsit, que d'entrada us ensenyo com quedaria la configuració del llibre de qualificacions, no? Tot aquest supòsit el passarem a una aula de proves que he preparat. Val? Imagineu-vos que heu fet la importació dels materials d'un curs a un altre, ens trobem amb que tenim tots els materials del curs passat i és en aquest moment quan hem fet aquest replantejament de la qualificació, dels condicionals i dels requisits i tal, no? Llavors, hem de preparar des de zero tota aquesta configuració tenint en compte tot el que ja teníem al nostre llibre de qualificacions, val? Per tant, jo en aquesta aula BIS, val? Que si veieu les activitats al final diu BIS per no enredar-nos, si vaig a qualificacions, el que puc veure és, faig un petit incís. Ho veieu en color groc, aquestes notes, perquè les he importat simplement perquè hi hagin qualificacions i puguem anar veient el resultat en comparació a la foto finish que us he ensenyat. ¿Vale? Però no, diguéssim que aquí estaria 8. ¿Vale? Llavors, jo vaig a la qualificació del llibre de, a la configuració, perdó, del llibre de qualificacions i em trobo el que ja tenia, el que havia importat. ¿Vale? Que és, per una banda, doncs, l'avaluació continuada que tenia un pes del 60, però en aquell cas el qüestionari d'autoavaluació tenia un pes del 20. Bueno, diverses coses que ara mateix no necessitem, no? Llavors, és el moment d'anar corregint aquests errors. Per exemple, anem a començar pel principi. Ara mateix, com que les activitats seria
la categoria que tindria el pes del 60%, aquesta categoria superior d'avaluació continuada no la necessito, per tant, la podria eliminar. L'elimino. Després, què més tenim? Tenim aquí un error que és força comú, que és el fet aquest que us comentava, no? Que el professor o professora d'aquesta assignatura el que va fer va ser fer una mateixa activitat per dos grups de matrícula diferent, el de matí i el de tarda en aquest cas, i el llibre de qualificacions això no s'ha donat i fa que, en comptes de ser un 100%, m'ho està fent sobre un 120%. No? 50 més 30, 80, més 20, 100, 120. Llavors, no m'està fent el càlcul bé. Llavors, una de les solucions que podríem fer aquí per no esborrar aquesta distinció, perquè els alumnes ja ens han fet el lliurament o el que sigui, és que podem agrupar aquestes activitats en una nova categoria. Val? I aquesta categoria agafaria la qualificació més alta, és a dir, aquells estudiants que han fet el lliurament al grup de matí els hi agafaria la nota que jo els he posat a la qualificació de matí i aquells que ho han fet de tarda amb la qualificació de la tarda. Per tant, anem a fer això, si us sembla, el primer pas. Afegim una categoria i li diem activitat 1. En comptes de la mitjana ponderada, el que li direm és que agafi la qualificació més alta, com us comentava. Desem els canvis i aquesta, sempre que afegim un element nou, se'n va a la cua, diguéssim, del nostre llibre de qualificacions. Ara només caldria col·locar-lo. Perfecte. I agrupem les activitats 1 dintre d'aquesta nova categoria. Molt bé, perfecte. Ho deixem així de moment. Val? Què més coses tenim per aquí? Tenim els qüestionaris d'autoavaluació, però ens falta un. Vale? I a més té un pes de 1 aquí fora, que l'únic que faria és desquajeringar tots els nostres pesos dintre del llibre de qualificacions. Per tant, totes aquestes activitats que no han de tenir pes dintre de la nostra assignatura haurien de tenir un pes de 0. Val? Fins i tot, ara les agruparem també en una categoria que sigui activitats sense pes a la qualificació, que d'alguna manera també ens ajudarà a tenir-les organitzades i que fins i tot les puguem ocultar. D'aquesta manera ja no ens molestaran. ¿Vale? Desem els canvis, important. I anem a fer, per una banda, posar el qüestionari 3 dintre d'aquesta categoria, primer. Perfecte. Ja la tenim. I ara farem una categoria per agrupar les activitats sense pes. Doncs afegim una categoria sense pes o altres activitats, el que vulgueu. Val? I perquè no ens molestin els quadres per posar puntuació o ponderació d'aquestes activitats, li direm mitjana de qualificacions. Val? Desem els canvis. I ara repetim el mateix. Afegim aquestes activitats sense pes a la nota a la categoria que correspon. Vale. Ja les tenim. Molt bé, doncs anem a repassar. Tenim, per una banda, les activitats. Amb els pesos no ens fixem ara, vale? Però tenim, per una banda, les activitats. L'activitat 1 agrupada amb aquesta qualificació més alta. En principi, hauria de fer... No hauria de fer una mitjana ponderada de les qualificacions, sinó que hauria de fer una mitjana simple. Per tant, això també ho podem canviar. Per canviar-ho, sempre hem d'anar al tipus d'agregació, sempre el podem canviar a la categoria que aglutina les activitats, en aquest cas. Editem els paràmetres i li diem mitjana de les qualificacions. D'aquesta manera ja no caldrà patir pels pesos que posi a cadascuna de les activitats, que farà una mitjana simple. Vale? Per altra banda, tenim els qüestionaris d'autoavaluació. Deixem de banda el tema dels pesos, de moment. I, per altra banda, tenim les proves, que en aquest cas les hauríem de dividir. Un itinerari primer i després el segon itinerari, no? Per tant, aquí el que hauríem de fer és agrupar aquestes dues proves parcials en una categoria. Doncs molt bé. Afegim una categoria. Proves parcials, per exemple, i volem que faci una mitjana simple també entre aquestes dues. Desem els canvis. Vale.
De nou, col·loquem la categoria dintre de l'altra categoria de proves i movem les dues proves parcials a proves parcials. Vale, perfecte. Però encara ens queda una coseta més dintre de l'apartat de proves i és que no volem que es faci una mitjana simple entre totes aquestes proves i aquesta prova final, sinó que agafi la qualificació més alta entre les proves parcials o la prova final. Per tant, com abans, en el cas de l'activitat, no? De l'activitat 1, perdoneu, anirem a proves, edita paràmetres i en comptes de mitjana li direm qualificació més alta i desem els canvis. Perfecte. Ara sí, d'entrada, ja tindríem força estructurat el nostre llibre de qualificacions sense entrar en els requisits i els condicionants que us he comentat en el cas anterior. Val? Què podem fer ara per començar a configurar el nostre llibre? Doncs mireu, si us sembla, podem començar a configurar el punt extra. Hem dit que teníem aquí els qüestionaris d'autoavaluació, que aquests qüestionaris d'autoavaluació són els que afegiran o no aquest punt extra als estudiants i, per tant, podem començar per aquí. Per afegir el punt extra, us ensenyo la signatura on tenim la foto finish. Hem fet servir un element de qualificació, que seria aquest element d'aquí, que no és ni una tasca ni un recurs, sinó que simplement és un element de qualificació que podem afegir des del propi llibre de qualificacions. Aquests ens permeten doncs, qualificar activitats que siguin de caràcter presencial o afegir algun condicionant gràcies a la seva calculadora, que també veurem, no? Per tant, aquest és un bon recurs per poder-ho afegir. Vale? Llavors, tornem al nostre espai de proves, val? I afegirem aquest element de qualificació. Li direm punt extra i aquesta puntuació extra no serà de 10 punts, sinó que únicament serà de 1, no? Volem afegir un únic punt extra. Per tant, 1 i desem els canvis. Novament, aquest punt extra ha marxat cap al final i el deixarem, si us sembla, aquí entre les proves i el qüestionari. Vale? Perfecte. Ja el tenim. Ja el tenim dintre del nostre llibre de qualificacions. Ara serà el moment de afegir a nivell d'assignatura el fet de que aquesta assignatura no es qualificarà sobre 10, sinó que es qualificarà sobre 11 punts màxim, no? Per tant, per fer aquest tipus de modificació i, a més, informar el llibre de qualificacions de que es farà aquest ús de la qualificació extra, el que fem és anar a la categoria mare, que és la categoria que té el nom de l'assignatura, i editem els paràmetres. Vale. Aquí, el primer pas que hem de fer és buscar el tipus d'agregació de mitjana de les qualificacions amb crèdit extra. I explorem les qualificacions buides i li direm que la qualificació màxima, en comptes de ser 10, serà 11. Evidentment que després a les actes haurem de posar màxim 10, no? Però sempre creiem que pot ser engrescador per l'estudiant també tenir aquesta sensació de que ha pogut obtenir més d'un 10, no? Que també és una mica la gràcia. Vale, perfecte. Llavors, ara ja hem fet aquesta configuració. Si anem al final de tot, podem veure l'agregació i podem veure que s'ha canviat aquest màxim. Vale? Laureano, si tens un dubte. Sí, però no és un dubte de... Nosaltres, a on podem posar això de que les qualificacions van més enllà del 10? Perdona, repite. Al .net? Ai. Sí. O sigui... Al .net és legal posar que les qualificacions poden llegar fins a 11. Això no... Pregunto, és que no ho fem mai. Me queda una mica... No, al .net no sé si ho hauries d'informar. Jo crec que és més una dinàmica... Si no ho puc ficar al .net, no ho puc fer després, dic jo, no?
Sí, però diguéssim que bueno, no vull entrar tampoc en el, no, jo, sí, no, en el no, conflicte, sí, sí, perquè realment no ja ho sé, eh? T'he dit jo la meva percepció. Diguéssim que al final ho fas servir com, un incentiu per l'alumne, evidentment que, com, us deia, no? A les actes al final no podràs posar que, es valuarà ja està, sobre un 11, no? És una exacte, és una qüestió com interna. Si és interna, ja està, Perfecte. Per incentivar la participació, en aquest cas, doncs, de que facin els qüestionaris d'autoavaluació i estiguin engrescats per l'assignatura. Vale. Doncs, fet això, ara el que, caldria fer és afegir dintre del punt extra quina condició s'ha de complir perquè aquests estudiants tinguin aquest punt extra. Val? Sí que ho podríem fer de manera manual, és a dir, jo podria anar revisant qui ha fet els qüestionaris, quina qualificació ha tingut i afegir de manera manual aquesta qualificació al punt extra, però tenim la manera de fer-ho de manera automàtica, per tant, menys feina, no? I és aquí on activarem el, nostre primer condicional. Val? Per afegir qualsevol condicionant, sempre ho haurem de fer o al total de les categories o, en aquest cas, els elements de qualificació, que ens, són els elements que ens ho permeten fer, i editem el càlcul. Vale? Sempre que editem qualsevol càlcul, el que veurem és una primera pantalla on posarem el càlcul, que sempre ha de començar per un igual, i després tenim els números ID de cadascun dels totals de categoria i activitats que tenim al nostre llibre de qualificacions. Això es podran anar afegint de mica en mica sense cap problema, o si ho tens clar des del principi, els podries afegir tots d'una. Val? En aquest cas, anem a, l'aula PhotoFinish que teníem al principi per veure quin era aquest càlcul. Vale? El copio un segon i ara us, els explicaré com funciona. Vale. Aquest càlcul el que diu és que si el total de la categoria dels qüestionaris d'autoavaluació és igual o superior al 9, retorna amb un punt. Si no, retorna amb 0. Val? Aquesta és la lògica del... He mogut algo. Aquí. Aquesta és la lògica d'aquest if, d'aquest si passa aquesta condició, retorna amb 1 si és, compleix i retorna amb aquesta altra si no es compleix. Vale? Llavors, aquí tenim el primer ID, que és el TQD, que és el nom, l'ID, que nosaltres hem posat, torno a la PhotoFinish, al total de la categoria dels qüestionaris d'autoavaluació. Aquest nom, evidentment, és orientatiu, és a dir, cadascú podrà posar el nom que vulgui, però una de les coses que hem de tenir en compte quan, configurem els IDs o quan afegim els IDs és que només hem de posar les lletres, els claudators s'afegeixen sols. Vals? Per tant, aquí diríem total, qüestionaris, avaluació. Afegim els números, sortim i ja el tenim afegit. Val? Per tant, ja puc afegir aquí aquest condicionant. Tens els canvis i ja ho tindríem. Val? De fet, aquest simbolet, no sé si us heu adonat, però ha canviat d'un quadre buit a aquesta calculadora. Val? Ara anem a comprovar si realment s'està aplicant o no aquest punt extra. Anirem fent-ho així mica en mica. Anem a l'informe del qualificador. De moment les activitats no les necessitem. Tenim aquí els qüestionaris d'autoavaluació i ja tenim aquí el nostre element del punt extra. En aquelles, en aquells totals de categoria que la nota és superior a 9, m'està afegint el punt. Els altres, no. Vale, perfecte. Una altra cosa que podem afegir aquí perquè ens sigui més fàcil identificar si s'està complint o no la norma que nosaltres hem posat, que és aquesta de que sigui una qualificació superior a 9, podem jugar amb el tema dels colors. Val? Que això ho heu vist a la PhotoFinish, però aquí encara no us ho havia ensenyat. I per fer-ho, tant ho podem fer a les activitats com a tal, com als totals de categoria. A les activitats ho hauríem de fer a la configuració dels seus paràmetres, perquè aquest, paràmetre dels colors apareix en funció de la qualificació per aprovar que hem estipulat o que hem marcat per cadascuna de les activitats. Vale? Per tant, en el cas de les tasques, això es pot configurar a les tasques, però en el cas dels elements de qualificació o dels totals de categoria, s'ha de, configurar des del propi total
de, o sigui, des de la pròpia categoria del llibre de qualificacions, vale? Per tant, perquè a nosaltres ens sigui més fàcil identificar aquesta informació, ho podrem establir des d'aquí. Edito els paràmetres, total de categoria, perdó, qualificació per aprovar, i no li direm 5, li direm 9, que és el requisit que nosaltres hem posat. Des dels canvis, vale? I el punt extra, si volem, també ho podem afegir. Podem afegir-ho de tal manera que la qualificació per aprovar sigui 10. I així també els que hagin tret un punt extra es veurà fàcilment al llibre de qualificacions. Mireu, aquí ho tenim. Vale? Això per una banda. Molt bé. Ja tenim el punt extra configurat i ara podem anar a configurar el requisit de que totes les activitats d'aquesta aula virtual hagin d'estar aprovades per fer mitja amb l'examen, sigui l'itinerari que sigui. Vale? Per tant, novament, anirem a veure la fórmula que hem fet en aquesta aula exemple, configuració del llibre de qualificacions, i de nou, aquí on hauríem d'anar a posar el condicional? Doncs el total de la categoria d'activitats. Editarem els paràmetres, perdó, editarem el total de categoria, editarem el càlcul i veiem que tenim aquesta fórmula aplicada. Val? Totes aquestes fórmules, no patiu perquè ara jo us les ensenyo ràpidament, però totes les teniu a la documentació d'ajuda, manuals del campus virtual. Mireu, us ensenyo ràpidament també perquè ho sapigueu. Tant podeu anar des d'eina a eina, qualificacions, i aquí buscar condicionals. Ui. I aquí teniu uns quants supòsits on us explica fil per randa tota aquesta normativa, val? O podeu utilitzar directament el cercador per buscar condicionals. Val? De totes maneres, us passo el link pel xat, ja que ho tinc obert, i així ho podeu anar consultant. Aquí hem anat recollint diversos supòsits pràctics, que són els que us estic ensenyant avui, però evidentment, quan vosaltres ja sou coneixedors de com funcionen aquestes fórmules, podeu fer tantes com vulgueu i tan rebuscades i sofisticades com us sembli. Val? Sempre, evidentment, s'han d'aprovar, perquè de vegades ens deixem algun parèntesi, ens deixem alguna coma i no funcionen. Val? Però no patiu, que totes tenen arreglo. Val, continuem. Estàvem dient que aquesta fórmula el que ens permet és fer que si un estudiant no aprova una de les activitats avaluables, li retorna 0, si no, li fa la mitjana de les 3 activitats. Val? Per tant, copiem aquesta fórmula i tornem a la nostra aula de proves i el total de les nostres activitats, editem els càlculs. Enganxem la fórmula i anem a veure pas a pas com està configurada. Cada A significa una activitat. Ara haurem d'afegir els números ID, val? Però tenim l'activitat 1, l'activitat 2 i l'activitat 3. Val? Llavors, el que ens diu aquesta fórmula és si qualsevol d'aquestes activitats no supera el 5, retorna amb 0. Si superen el 5, retorna amb la mitjana. Vale? Això és el que ens està dient la fórmula. La torno a copiar perquè ara quan afegeixi els IDs me les desfarà. Llavors li dic activitat 1. Recordeu que l'activitat 1 la teníem repartida, diguéssim, en 2 activitats. Per tant, agafarem com a activitat 1 el total d'aquesta categoria, vale? De l'activitat 1, per l'activitat 2, l'activitat 2, per l'activitat 3, la 3. Afegim els números IDs i afegim de nou la fórmula.
desem els canvis i anem a veure l'informe del qualificador, a veure si ens ho està fent bé. Desplego l'apartat de les activitats, arronso aquesta. Vale, perfecte. Tenim el total de l'activitat 1, la 2 i la 3. Aquí han aprovat tots, aquí han aprovat tots. Per tant, el total me fa la mitja. Aquest, que té una de les activitats suspeses, em retorna 0. Sí? Perfecte, ja ho tindríem. Clar, a mesura que jo vaig afegint condicionals al meu llibre de qualificacions, els pesos de categoria desapareixen. Heu vist que jo no he tocat res d'aquests números. Estaven en 80, en 20, però a mesura que jo vaig afegint càlculs, el llibre de qualificacions sempre acaba fent cas als càlculs i omet els pesos que jo hagi pogut posar per aquí. Llavors, el càlcul condicional final serà el de total de l'assignatura. Vale, perfecte, tenim el punt extra, tenim el condicional que estableix el requisit de tenir totes les proves aprovades, totes les activitats, perdó, aprovades. Ara anem a l'apartat dels parcials. Val? En el cas dels parcials, el que hem dit és que si aprova tots dos parcials i a més té aquest punt extra, se li sumarà, i si no, doncs tindrà aquests dos parcials aprovats i el seu total de les proves serà aquest total. Si suspèn una de les dues parts, retornarà 0, per tant, no se li sumarà aquest punt extra i haurà d'anar a fer aquesta prova final. Val? Per tant, anem per passos. Primer, anem a centrar-nos en els parcials. Tornem a l'aula origen i anem a veure com ho teníem configurat aquí. Me'n vaig a l'apartat dels parcials, edita el càlcul i aquí al parcial el que tenim és si el P1 i el P2 tenen una qualificació igual o superior a 5, fes-me la mitja d'aquestes dues proves. Si no, fes-me un 0. Val? Realment, a l'altra funció estàvem fent servir el OR, que és qualsevol D. El AND seria totes. Val? Però en funció de quina sigui la condició, realment podríem redactar aquesta condició tant amb OR com amb AND. Val? Però us he volgut fer un exemple de cada perquè veguéssiu la diferència. Val? Sempre el que hem de tindre en compte és el tema de que del símbol de quina és més gran, no? També per conèixer quina és la condició i tenir clar que el primer paràmetre que posem després de les condicions sempre serà l'opció correcta, diguéssim, la que compleix el criteri que nosaltres hem configurat, mentre que la segona és la que no compleix. Val? Per tant, aquí tenim que la prova 1 i la prova 2 han de ser més grans o iguals que 5. Vale? Pues hem de configurar aquests IDs perquè no els teníem encara configurats aquí. Per tant, que estic a la definitiva, perdó. Copio la fórmula i me'n vaig a la de proves. Me vinc a les proves parcials, al total d'aquestes proves parcials i edito el càlcul. Enganxo el meu càlcul, recordo que he d'afegir el P1 i el P2 i me'n vaig a veure els parcials. Perfecte, P1 i P2. Afegeixo, copio de nou i deso els canvis. Perfecte. Anem de nou a l'informe del qualificador i anem a veure què ha passat amb les parcials. En aquest cas, el primer estudiant ha suspès una de les parts, per tant, li retorna 0 i aquest ha pogut fer mitja perquè totes dues qualificacions estan per sobre del 5. Per tant, correcte. Molt bé. Genial. Alguna pregunta fins aquí? Mireia. I si no volem que sigui 0 i que et posi la nota, o sigui,
A veure, no sé com explicar-me. Que fes la mitja entre, o el que sigui, de 3,33, per exemple, i 5,5, que realment li sortiria suspès, però que ho fes individualment per cada alumne en comptes de posar una norma estricta per tothom. Això es podria fer? Sí, sí, sí. De fet, allí on hem posat 0, per exemple, anem a fer-ho ràpidament. Estàvem en les proves, he dit el càlcul. Vale, aquí on diu 0, val? Jo podria posar la mateixa funció que he fet servir aquí. Vale. Substitueixo una per l'altra. Val? Vale. El que passa és que jo aquí volia que fos 0 i t'explicaré per què. Perquè ara, en el següent pas, és el fet de posar-li la puntuació extra. Val? Ah, vale. Necessitava que fos que retornés 0 perquè així d'alguna manera l'obliga a anar a la prova final i d'aquesta manera ja no m'entra en conflicte amb la condicional que veurem després. Val? Sí que és veritat que moltes vegades quan treballem en condicionals sembla com molt radical, no? De dir, ostres, és que aquest estudiant doncs, no és que m'hagi suspès totes les activitats, que potser amb la mitja, però es tracta de complir requisits. Després, com que nosaltres sempre tindrem la última paraula, podrem editar manualment les qualificacions finals, no? I el que sigui, perquè aquell estudiant acabi obtenint la nota parcial que li correspon. Però perquè aquests condicionals i requisits funcionin bé, s'ha de ser com a molt tajant. Té sentit. Vale, gràcies. Vale? Perfecte. Vale. El Pere Millán té una altra pregunta. Si a les dues proves només es presenta la primera, l'altra que no s'ha presentat és com si tingués un 0? Sí. En aquest cas sí, perquè no m'he exclòs les buides. Bueno, després modificaré les qualificacions perquè ho comprovem plegats, però sí. Continuo, vale? Si se m'oblida, Pere, m'ho recordes. Vale, seguim. Vale, ara tenim ja les proves i ara m'agradaria afegir el condicional de que si els estudiants fan aquestes proves parcials i les aproven, tinguin aquesta puntuació extra. Vale? Per tant, ara el que necessito és anar a l'aula on teníem l'exemple final. Vaig al llibre de qualificacions i me'n vaig a veure el total de les proves. Vale? Perfecte. I us explico aquesta funció. PP vol dir proves parcials, el total de les proves parcials. PE vol dir prova... Espera, que ara no ho veig. Ah, punt extra, perdó. I PF, prova final. Val? Llavors, si les proves parcials estan aprovades, són igual o superiors a 5, suma'm les proves parcials més el punt extra. Si no, torna'm la prova final. Val? Clar, era per això que necessitava que, si no es complia aquell requisit, me tornés 0. Perquè, si no, després aquesta puntuació final no la podia afegir de cap manera. Val? Llavors, novament, copiem la fórmula, anem a l'espai de proves i anem al total de les proves. Edito el càlcul. L'afegeixo aquí per no oblidar-me, però l'hauré de tornar a copiar. Anem a afegir els indicadors. PP. Prova final. I punt extra. Afegeixo els números IDs. I afegeixo la fórmula. Des uns canvis. I anem a comprovar. Informe del qualificador. Proves. Aquest estudiant m'ha fet les dues proves parcials, però ha suspès una, per tant li retorna 0. No té puntuació extra, per tant li queda la qualificació de l'examen final, 6,67. Aquest alumne m'ha fet les dues proves parcials, les ha aprovat les dues,
tindria un 6 amb 12, però com que també ha obtingut una nota superior a 9 als qüestionaris d'autoavaluació, se li suma un punt extra i té un 7-12. En el cas del tercer estudiant, de l'estudiant 4, tenim que no ha fet les proves parcials, per tant té zeros, i a la prova final treu un 6,56. Però tenia també una puntuació extra, però com que no ha fet els parcials, no té dret a aquesta puntuació extra i se li queda un 5,56. Val? Ara podríem provar el que deia el Pere, no? Que si, per exemple, ho farem amb el cas de l'estudiant 3, si treu un 10 a la primera prova i un 0 a la segona, Pere, et sembla bé? Bueno, era més, o sigui, un problema que acostumo a tenir és sí? Diferenciar entre una prova que ha obtingut un 0 i una prova que no s'ha presentat. No sé si hi ha alguna forma de diferenciar entre aquestes dues cases. Clar. Bueno, és bona pregunta, Pere? Gràcies. Gràcies a tu. Ara mateix no tinc la resposta. Sé que hi ha un paràmetre dintre dels totals de categoria que fa excloure o no les qualificacions buides. Per tant, si s'exclou les qualificacions buides, entenc que els no presentats no estarien afectats, però no sé fins a quin punt ho té en compte en els condicionals. Potser podríem fer una prova després, Pere, si et sembla. Vale, perfecte. Molt bé, genial. Fins aquí, doncs, funciona correctament tal com esperàvem. Ara l'únic que ens quedaria és configurar la nota total del curs, no? Amb tots aquests condicionants que hem posat i el punt extra i de més, com li diem al qualificador que ha de posar una qualificació final en funció d'aquest 60-40 que teníem posat al principi. Molt bé, doncs tornem al llibre de qualificacions. Anem a l'aula Origen i anem a veure com ho teníem configurat aquí. Com que és el total de tota l'assignatura, he d'anar al total de tot, al final, i editar el càlcul. I aquí tenim el condicional que necessitem per fer aquest càlcul total. Per una banda, que si el total de les activitats és igual o superior a 5 i la prova final, la prova, aquí és prova, totes juntes, eh? La P és el total de categoria de proves, sigui quina sigui, itinerari 1 o itinerari 2. És superior a 5, me fas la mitja multiplicant les activitats per 0,6, que seria aquest 60%, i la prova final, o prova, per un 0,4, que seria aquest 40%. Si no, me retornes 0. Val? Aquí, de nou, som tajantes, no? Però en aquests casos en els que retorni 0, serà on haurem de veure doncs, si ha de recuperar o no, qui ha de recuperar, quina part, o si se li queda, quina nota li posarem de suspès dintre de l'informe, no? De l'acte final, perquè evidentment no li posarem un 0 si ha fet feina, no? Però, novament, hem de ser tajantes perquè això funcioni. Perfecte, llavors ara copiem aquesta fórmula. Anem a l'aula d'exemple i anem al total del curs. I afegim la fórmula. Ara ens faltarà afegir el total de les activitats. TA és el total de les activitats. Hem d'afegir també el total de les proves, que seria la P. I ja està, TA i P. Vale, perfecte. Desem els canvis. Bueno, afegim els números. I afegim de nou la fórmula. Desem els canvis. I anem a l'informe del qualificador. I ja tenim els pesos correctament configurats. Val? En el cas, arronso aquesta categoria, arronso les activitats, si us sembla. Arronso totes les categories per veure, diguéssim, els totals. Val?
Llavors tenim el cas d'un estudiant que ha aprovat les activitats i ha aprovat la prova i se li fa aquesta mitja ponderada. Tenim el cas d'un estudiant que no ha aprovat la part de les activitats, però sí que ha aprovat l'examen, però li retorna un 0, i aquell que no s'ha presentat als parcials, que directament un 0. Vale? Així seria com quedaria el nostre llibre de qualificacions arrel d'haver fet tota aquesta configuració de condicionals. Coses que, abans d'entrar a les preguntes, coses que hem de tenir en compte quan treballem amb els condicionals. És important que seguim un ordre, val? En aquest cas, jo he volgut començar pel punt extra, perquè aquesta configuració que hem fet del tipus d'agregació a nivell d'assignatura, un cop es fa, no es pot desfer, val? Per tant, de fet, és una cosa que podem fer al principi o podem fer al final, però com que hi havia càlculs que estaven directament relacionats amb aquest total de 11, doncs jo he decidit fer-lo al principi. Però, com us dic, es podria fer al principi o al final, sempre que heu de tenir en compte que aquesta configuració és irreversible. Val? Després, nosaltres quan fem la importació d'un curs a un altre, aquesta configuració del llibre de qualificacions es manté, els IDs no canvien, a no ser que fem un duplicat d'una activitat i substituïm una per una altra, llavors els IDs els haurem de canviar. I una altra cosa que també genera dubtes a vegades és si m'equivoco en configurar un ID, perquè com heu pogut veure, aquí tinc la llista d'idees, però jo no els puc editar aquí, no? Llavors, per editar-los, haurem d'anar al llibre de qualificacions, a configuració del llibre, val? I en el cas dels totals de categoria, ho fem a través de la pròpia categoria, editar els paràmetres, i aquí tenim aquesta informació, vale? Número ID, que la podríem modificar. I en el cas de les activitats, vale? Ho tenim tant aquí, però que no ho podem editar, com a la pròpia activitat. Per tant, no ens ho deixa editar aquí perquè hem d'anar, ens força a anar a la pròpia activitat a configurar-ho dins de paràmetres. Paràmetres comuns de mòdul i el número ID el tenim aquí i el podem canviar aquí. Vale? Perfecte. Vale. Llegeixo preguntes. Què vols dir que és irreversible? No podem desfer la configuració si canviem d'opinió? Vale. I si canviem els IDs es canvia el càlcul? No. Si canvio l'ID, començo per la fàcil. Vale, Mireia? Si canvio l'ID he de canviar totes les fórmules que tenien aquell ID perquè no es canvia automàticament. I el fet de que sigui reversible és que potser dic una cosa que no és, però per les proves que he pogut fer jo he volgut canviar en aquest cas el tipus d'agregació i no m'ha deixat canviar-ho. Val? Per tant, d'entrada és irreversible, però segur que hi ha alguna manera de poder-ho canviar. I ara mateix no vull pillar-me els dits, segur que hi ha alguna manera hi haurà, però que tinguem en compte que si juguem amb aquest tipus d'agregació, doncs ens pot passar que després tinguem aquest problema d'agregació, que després no implica res en el sentit de que, com que era mitjana ponderada amb punt extra, si aquest punt extra no l'afegim, no passa res. Vull dir, al final nosaltres podrem jugar amb els pesos dels apartats igualment, sense problema. Podrem canviar la qualificació màxima d'aquesta categoria total sense problema també. En comptes de sobre 11 podrà ser sobre 10. Però, diguéssim que aquell tipus d'agregació, aquella coletilla amb punt extra, t'apareixerà sempre. Però, bueno, dintre de totes les implicacions que podrien haver, no crec que sigui molt, molt dolenta. Vale? A més, com diu la Judit pel xat,
sempre que tingueu qualsevol problema amb qualsevol qualificació, sempre podeu fer l'edició de les qualificacions manuals, que no és perquè hi hagi d'haver cap problema, eh? No. Però que si volem fer algun ajust, per exemple, no? Jo què sé, ara m'ho invento, però en aquest cas que tinc un estudiant que... Vols arrodonir, Tània, no? O vols arrodonir? Exacte, o vols arrodonir. Exacte, vull fer un arrodoniment. Doncs pues tinc diverses opcions. La primera d'elles, activant l'edició des d'aquí mateix i a aquest estudiant li poso un 6. Val? Desem els canvis i aquest canvi ja ha quedat ombrejat i ha quedat entrat sense problema. Val? Però també ho puc fer des de la vista de vista única. Clicant al llapis, me porta directament a aquesta finestra i novament he de fer clic al mode d'edició. Aquesta és una de les novetats que us volíem ensenyar, per tant, aprofitem ja per ensenyar-vos-la. Vale? Llavors, aquí podria sobreescriure qualsevol de les qualificacions que necessiti, afegir un comentari, el que sigui. Vale? Dani, tens una pregunteta també. Si sí. Pots tornar a explicar allò de canviar de 100 a 10, les qualificacions, saps? Tot el curs de 100 a 10. Sí, sí. Li pots ensenyar. Gràcies. Molt bé. Vale. Si vaig al llibre de qualificacions, per exemple, Roser, en el cas de que tu hagis configurat una activitat sobre 100, val? Normalment ara quan afegim una activitat nova, la seva qualificació màxima sempre és de 10, val? Però és possible que de manera residual, d'alguna importació de la importació de la importació, alguna activitat te vingui amb pes o qualificació màxima 100. Per canviar-ho, hem d'anar a la pròpia activitat, en aquest cas, val? Si aquest 100, en comptes de 100 una activitat, és en un total de categoria, això ho podem canviar a l'edició dels paràmetres d'aquella categoria. Val? Que en aquest cas, si volem canviar la del total de l'activitat, per exemple, ho canviaríem a la carpeta d'activitats. Editar paràmetres i aquí podríem canviar la qualificació màxima. Val? En el cas que fos una activitat, he obert aquí l'activitat, paràmetres, a l'apartat de qualificació, puntuació màxima. Ara no me la deixa canviar perquè ja tinc qualificacions posades. En el cas que, imagina, no t'has adonat i aquesta activitat té una qualificació sobre 100, que això també passa, eh? Sovint, té una puntuació màxima de 100 i tu has avaluat tot sobre 10. Doncs mira, te passarà això. Te sortirà aquest missatge i et dirà, vols convertir-les? Sí, i a quina puntuació? Sobre 10. Vale? En aquest cas, perquè tu ja les havies qualificat sobre 10. Per tant, sí, t'interessa compartir-les i en quina base? A la puntuació màxima que tu estableixis. D'acord, gràcies, Tània. Però el dubte és si em surt el total del curs a 100. La resta, vale, les activitats individuals ja les tinc sobre 10. Vale, pues és el mateix. Mira, si te'n vas en comptes de, en aquest cas t'he dit del total de les activitats, però el que a tu t'interessa és el total del curs, no? Que és aquest paraigua sencer. Doncs me n'en vaig a la primera fila, a la categoria mare, i li dic edita, edita paràmetres, i aquí la qualificació màxima. I la canviaria aquí. Perfecte, moltes gràcies. Sabia que era una cosa molt senzilla, però no ho trobava. Gràcies. Perfecte. Molt bé. Què més? Pere, davant. Sí, bueno, és una mica a continuació del que comentava abans. Bueno, et poso una mica en situació. Jo el que tinc en una de les meves assignatures és que hi ha unes parts que s'han d'avaluar i llavors, si, perquè l'alumne tingui nota, s'ha d'haver presentat en un mínim d'aquestes activitats. I si no ha arribat en aquest mínim, doncs li constaria com a no presentat. El problema que tinc és que si es presenta i treu un 0, el càlcul que tinc actualment, aquest 0 me'l compta com si no s'hagués presentat. Llavors, volia preguntar si hi ha alguna forma, algun condicional que et pugui diferenciar entre nota 0 i nota... I no presentat. Actualment he de fer un apanyo manual. Que és, quan té un 0, he de modificar la nota. Llavors, el que faig és poso com a nota, d'aquí que ha tret un 0, poso 0,001. Com que només mostra dos decimals, li continua sortint 0,00, però quan jo faig la comprovació de que sigui més gran que 0, el 0,001 ja és més gran que 0. Però clar, he d'anar un per un cada estudiant fent aquest apanyo manual.
Llavors, volia preguntar si saps si hi ha alguna forma de poder diferenciar entre una nota 0 i un no presentat. Així a bote pronto, la veritat és que no, Pere, però si no et sap greu, ens pots escriure un correu a través del SAU i ho mirem en detall dintre de la teva assignatura. Uh-huh. I bueno, ens fem una còpia i demés per poder fer algunes proves i a veure si trobem una solució. Perfecte, doncs ja sí? Us enviaré, gràcies. Genial, perfecte. Vale, i bueno, ja són la una, però si em permeteu, volia ensenyar-vos una coseta més afegida, val? Que està relacionada amb una de les novetats que incorpora el llibre de qualificacions. I és que ara, quan aneu a l'apartat de qualificacions, al desplegable us surt una nova funció que abans no estava, que és el resum de qualificacions. Aquest resum de qualificacions el que ens mostra és molt ràpidament una llista de totes les activitats avaluatives de la nostra assignatura i la qualificació mitjana, la mitjana del grup, no? Del que ha passat amb els nostres alumnes. Tot i així, si no fem una configuració més, aquesta qualificació no és la real. O sigui, aquí m'està fent la mitjana d'estudiants que s'han presentat i que no s'han presentat, és a dir, ha inclòs les qualificacions buides, que és una mica també el que deia el Pere, no? Llavors, ja potser jo tinc a la meva aula virtual un parell d'estudiants que no estan participant a l'assignatura, que és que simplement pues, han deixat l'assignatura o el que sigui, i estan fent ballar aquest número i realment no està calculant realment quina és la mitjana d'aquelles persones que sí s'han presentat o que sí que han fet aquella activitat. Val? Per tant, per millorar-ho, i també com a una mesura per ajudar l'estudiant a fer una mica de seguiment de la seva activitat, no? Aquesta informació només és visible pels docents, però hi ha una manera de fer que aquesta informació també sigui visible pels estudiants i, a més, corregir aquest error que us comentava. Val? Primer us ensenyo com quedaria l'informe de vista única, l'informe d'usuari per part d'un estudiant, qualsevol d'ells. Anem a posar el 3. Val? L'estudiant ara mateix ho veuria així. Pot arronsar les categories per fer-ho, o sigui, per veure-ho millor i de més, val? Que aquesta també és una de les novetats. I després, les columnes que veu és l'activitat, el pes, la qualificació, la gamma, no? De quina qualificació s'està avaluant aquella activitat i la retroacció, el comentari que nosaltres l'haguem posat en aquella activitat, val? Aquí, en aquest informe, nosaltres, a més, podem afegir una nova columna on mostri la mitjana, on mostri aquest resum de qualificacions que nosaltres sí que podem veure i que els estudiants d'entrada no poden veure. Per fer-ho, hem d'anar als paràmetres de qualificacions del curs, sota de la configuració del llibre de qualificacions, i hem de buscar a l'apartat de l'informe d'usuari mostra la mitjana. Mostra. Vale. Si fem això i torno a la vista d'usuari, el que aconsegueixo és que s'afegeixi una nova columna amb aquesta mitjana del grup i em mostra les qualificacions. Val? Seguint amb l'exemple que hem vist abans, el qüestionari d'autoavaluació del tema 2 me donava un 6 de mitjana del grup. Vale? Torno a la vista del resum perquè ho pugueu veure, veus? Qualificació del qüestionari d'autoavaluació del tema 2, un 6. Val? Però és aquí on em faltaria afegir aquest puntet més de que realment me faci aquest càlcul de la mitjana amb les persones que sí que han interaccionat amb aquesta activitat. Val? Llavors, caldria anar a preferències de l'informe del qualificador. Dintre de preferències, a l'apartat de files especials, val? Li dic que les qualificacions seleccionades per a les mitjanes de les columnes siguin qualificacions no buides, i mostrar el nombre de qualificacions en les mitjanes, el que em permet saber és quantes persones, quants usuaris han interaccionat o tenen qualificació en aquella activitat. Val? Llavors, si deixo els canvis i me'n vaig novament al resum, me mostra, ara sí, una informació més fidedigna.
En aquest cas, els tres estudiants que han fet aquesta activitat han tret tots tres un 10, per tant, la mitjana és un 10 i són tres els usuaris. Si me'n vaig a l'informe del qualificador per veure si això és veritat, el qüestionari d'autoavaluació 2, tots tres tenen un 10. Jo tinc 5 estudiants, però me'n fa només dels 3 que han fet aquesta activitat. Val? I en el cas de l'informe d'usuari, també l'estudiant pot veure aquesta informació. El qüestionari 2, 10. Perfecte, doncs ara sí, això era tot el que us volíem ensenyar en aquesta sessió. Recordar-vos també que teniu disponible a l'aula de Webinaris TAC les enquestes de satisfacció. La Mireia diu que per què ha canviat tant el Moodle en quant a aspecte. No és una decisió nostra, sinó que el projecte Moodle ha anat evolucionant i ens ha fet aquesta nova proposta d'interfície, que és diferent a la que teníem abans, però és més fàcil de moure's, necessites menys clics i, per tant, amb això doncs ja... Bueno, de mica en mica és com tot, no? Quan et canvies el telèfon passa exactament el mateix, que necessites un període d'adaptació, doncs una exacte. Mica sí. Seria el mateix. Vale, doncs això, si teniu qualsevol dubte amb el vostre llibre de qualificacions, voleu que fem un cop d'ull als vostres condicionals o teniu noves propostes a fer-nos, estem a la vostra disposició a través del SAU. I moltíssimes gràcies a vosaltres pel vostre temps, per la vostra atenció i bones festes. Ens trobem l'any que ve amb nous webinars. Thank you.